Bon dia o bona tarda a tothom. Avui, des del COA i la Federació Catalana d'Automobilisme, us presentem un segon monogràfic per tal de repassar conceptes durant aquests dies de confinament. El tema que treballarem avui és un cas pràctic de reagrupament en ral·lis. Primer de tot, dir que tant des de la Federació com des del COA desitgem que tots vosaltres i les vostres famílies estigueu bé. I explicar, per qui no hagi vist el monogràfic anterior, que això seran petits cursos de repàs on de manera temàtica podrem anar veient diferents temes. Avui parlarem dels reagrupaments, com bé ja hem dit. Aquí podeu veure dues imatges de diferents reagrupaments al Rally del Mundial a Salou. Definiríem un reagrupament com una parada prevista que serveix per reduir els intervals que es puguin crear entre els equips com a conseqüència ja sigui de retards en l'organització del ral·li o d'abandonaments d'altres equips durant una secció concreta. Cal doncs sempre tenir en compte l'hora de sortida del lloc de reagrupament i no mai el temps de reagrupament establert, ja que aquest temps sempre pot ser variable entre equips. En tot cas, l'ordre de sortida del reagrupament sempre serà el mateix de l'ordre d'entrada en aquest mateix. És molt important tenir en compte que cal conservar els intervals entre participants, a no ser que per direcció de cursa es decideixi el contrari. Si per oblit o per omissió ens oblidéssim d'això, estaríem perdent minuts de reagrupament quan realment no són necessaris. En cas d'haver de reagrupar vehicles a la sortida d'un tram, hem de tenir sempre en compte que aquesta informació sempre ens vindrà comunicada per direcció de cursa. No podem decidir-ho nosaltres sols. Tal com estableix l'article 21.9.6 del Reglament Esportiu de Ral·lis, el control horari de reagrupament serà igual que qualsevol altre control horari del ral·li. Per tant, les penalitzacions, tant per avançament com per retras, seran sempre les mateixes. Com a excepció, s'estableix que en el cas d'existir un reagrupament llarg, és a dir, superior a 30 minuts, com podria ser el d'una mitja part d'un ral·li, els equips quedaran a disposició dels oficials del control que els indicaran amb anterioritat per tal de prendre la sortida en el seu minut ideal. En un cas com aquest, no seria necessària la pancarta groga de preavís. Pel que fa a les pancartes en un control horari de reagrupament, com bé ja vam explicar en l'últim monogràfic on parlàvem de les pancartes en els ral·lis, sabem que hauríem d'iniciar amb una pancarta groga, que sempre significarà preavís, seguida d'una pancarta vermella, que ens indicarà la nostra detenció en el control horari, on se'ns canviarà també el carnet de ruta en aquest cas. Seguida d'aquestes dues pancartes, que estaran separades sempre per 25 metres, trobarem una altra pancarta groga, seguida a 25 metres d'una pancarta vermella, que serà el següent control horari, és a dir, el control horari de sortida del reagrupament. Seguida d'aquestes 4 pancartes trobarem una pancarta de final de zona. Com sempre, entre la primera pancarta groga i la pancarta de final de zona, denominarem aquesta zona com a zona de parc tancat. En aquesta imatge dinàmica podem veure el funcionament d'un reagrupament. Si nosaltres seguim el cotxe blau que entra per l'esquerra de la nostra imatge, podem veure com trobarà primer una pancarta groga, seguida d'una vermella, el seu espai de reagrupament, una altra vermella on tindrem el control horari i la pancarta de final de zona. Per tant, el nostre vehicle el que farà serà entrar, esperarà a la seva pancarta groga, entrarà a la zona de control horari en el seu minut, llavors entrarà al reagrupament. Estarà l'estona que se li hagi assignat i passarà al següent control horari de sortida de reagrupament. I d'allà sortirà i seguirà. Doncs avui, després d'aquesta explicació, us volem proposar un cas pràctic que podreu anar seguint amb nosaltres, on també us anirem explicant pas per pas com fer-lo. El cas pràctic que us proposem és aquest.
Ens trobem en un ral·li amb 38 equips a la sortida. La primera secció consta de 3 trams cronometrats. El reagrupament és de 10 minuts, abans de començar la segona secció i d'entrar al parc d'assistència. En el primer tram es retiren els següents equips: l'equip 4, el 5, el 8, el 12, el 23, el 28, el 31 i el 36. En el segon tram es retiren els següents equips: l'1, el 10, el 24 i el 25. I en el tram 3, l'equip 35 penalitza per retard amb 8 minuts al control horari 3. Per tal de començar el nostre reagrupament, hem de saber que l'hora estimada d'entrada del primer vehicle seran les 14:00 i que el nostre reagrupament serà de 10 minuts. Per tant, aquests vehicles entraran al següent control horari, que és el control horari 5 de sortida de reagrupament, a una hora estimada de les 14:10, que serà l'hora a la qual entrarà el primer vehicle. Hem de tenir clar que sempre ens hem d'ajudar amb la llista d'inscrits i l'ordre de sortida, que ens ajudarà a saber cada quan surten els vehicles i també saber els que han abandonat o penalitzat en altres controls horaris. Tenint en compte tota la informació que teníem fins ara, el cas pràctic funcionaria d'aquesta manera. Nosaltres estem al control horari 4 d'entrada de reagrupament. A les 14:00 entraria el primer vehicle, però, com ha abandonat, el primer en entrar serà el vehicle número 2, que ho fa a la seva hora correcta, que són les 14:01. Nosaltres li entreguem el nou carnet mantenint l'hora prevista d'inici de la segona secció, que seran les 14:10. Per tant, aquest vehicle 2 estarà 9 minuts en el reagrupament. El següent vehicle en entrar al control horari 4 serà el número 3, que ho farà a les 14:02. Nosaltres li entreguem el nou carnet mantenint l'horari previst, que serà a 1 minut de l'anterior, per tant, 14:11. A les 14:05 ens entra el següent vehicle, que és el número 6. Aquí tenim un forat de 2 minuts, que corresponen als abandonaments dels vehicles 4 i 5 durant el tram 1. Nosaltres li entreguem el nou carnet, mantenint l'horari i la distància d'1 minut respecte a l'anterior. Per tant, el vehicle 6 estarà 7 minuts en el reagrupament i sortirà a les 14:12. El següent vehicle en entrar en el control horari 4 serà el vehicle número 7. Aquest ho farà a les 14:06. Nosaltres li entregarem el nou carnet, mantenint sempre la distància d'1 minut a la seva hora. La seva hora serà les 14:13 i aquest vehicle estarà 7 minuts en el reagrupament. A les 14:08 ens entra el següent vehicle, que és el número 9. Aquí tenim un forat d'1 minut, que correspon a l'abandonament del vehicle 8 al tram 1. Nosaltres li entregarem el nou carnet mantenint l'horari i mantenint la distància d'1 minut respecte a l'anterior. La seva hora assignada seran les 14:14, per tant, aquest vehicle estarà 6 minuts a dins del reagrupament. El següent vehicle en entrar serà el vehicle número 11, que ho farà a les 14:10. Tornem a tenir un forat d'1 minut. Nosaltres li entreguem el nou carnet mantenint la seva distància i la seva hora seran les 14:15. Aquest vehicle estarà només 5 minuts dins el reagrupament. A les 14:13 ens entrarà el següent vehicle, que serà el número 14. Aquí tenim un forat de 2 minuts. Correspondrà a l'abandonament del vehicle 12 al tram 1 i del vehicle 10 al tram 2. Nosaltres li entreguem el nou carnet mantenint l'horari i mantenint la distància d'1 minut respecte a l'anterior. La seva hora assignada seran les 14:16 i estarà 3 minuts dins el reagrupament. Els següents vehicles, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 i 22, venen a minut i no hi ha cap forat entre ells. Nosaltres els entreguem el nou carnet mantenint la distància d'1 minut a la seva hora. Aquests vehicles estaran també 3 minuts dins el reagrupament cada un. A les 14:25 ens entra el següent vehicle, que serà el vehicle número 26.
Aquí tenim un forat de 3 minuts, que correspon a l'abandonament del vehicle 23 al tram 1 i el 24 i el 25 al tram 2. Però només ens queden 3 minuts de reagrupament. L'hora que li tocaria serien les 14:25, que és el mateix minut de la seva hora d'entrada al nostre control horari. Però, com sovint els comissaris tècnics en aquell moment necessiten fer algun check, li assignarem el següent minut, és a dir, les 14:26. Hem d'avisar sempre a direcció de cursa que tenim un forat a la caravana d'1 minut per aquest motiu. El 27 entrarà a minut normalment. Aquí es crea un forat entre el 27 i el 29 i entre el 30 i el 32. Hem d'avisar a direcció de cursa que tenim forats a la caravana sempre, per tal que es tingui en compte en els següents trams. Els següents vehicles, 33, 34, 36, 37, 38 i 39, venen a minut. Entre ells no hi ha cap forat. Nosaltres els hi entreguem el nou carnet mantenint la distància d'1 minut i mantenint la seva hora. Però tenim un problema amb el número 35, que va penalitzar entrant 8 minuts tard al control horari 3. Hem d'avisar a direcció de cursa que tenim un forat a la caravana de 3 minuts per aquest motiu. El resultat final del reagrupament seria aquest, amb la seva hora de pas del control horari 4, que és l'entrada al reagrupament, i la posterior hora assignada del control horari 5 de sortida de reagrupament, amb l'ordre corresponent a cada vehicle. Fins aquí el monogràfic d'avui. Esperem que us hagi agradat i per qualsevol dubte o suggeriment no dubteu en posar-vos en contacte amb nosaltres i intentarem respondre a totes les vostres preguntes. Moltes gràcies per escoltar-nos i fins la propera, que serà la senyalització en circuits concretament. Moltes gràcies.